Ara arriba el moment de fer aquell salt que fem sempre a la taula del costat on hi tenim Eliana García Melero i Pilar Rahola. I ahir nosaltres ens vam quedar una mica preocupats, perquè quan fèiem aquest traspàs, la Pilar ens va dir: escolta, això de la Rahola no sé si m'agrada, perquè la gent em fa brometa i tal. I l'Andrés i jo, que som bona gent, quan va acabar el programa, ja fa cara. ens vam quedar una estoneta més a treballar. Vine, Andrés, que ens posarem aquí a la punta de la taula. Lluís, Ens vam quedar una estona més a treballar pensant en possibles noms, que si a tu t'agrada algun nom, li plantegem a la directora, a la sotsdirectora És que Lola Rahola ja està. Tothom se l'ha fet seu, ja. Però podem provar a veure si t'agraden més les opcions, no, Pilar? És meravellós, aquest nom. Ens hem quedat especialment per això, A veure, doncs espera, doncs feu... Propostes, a veure. Això compta com la meva secció A d'avui. veure si poseu de bon humor, que jo tinc una mala... És com ho vam fer, això. Tinc una mala notícia i, per tant, heu de posar de bon humor. Doncs vinga, va, fem-ho ràpid i a veure què et sembla. Tu tries, a veure si t'agrada més i ho canviem. La primera és com mola la Rahola. Ah, mira. Com mola la Rahola. Ei, aquest no està malament, No està mal. El que passa és que amb aquest, per exemple, el Maruenda tindria problemes. Veus? O l'Albiol. Potser la segona li agradarà més. Serà Rahola a la seva bola. Què et sembla? Aquest és bastant veritat. també. Ho afirmaria. La tercera seria Rahola, què tal? Una variant, així... Una mica demòcrata cristiana, Sí. aquesta, I la darrera seria esa Rahola se merece una ola. Té potencial, té molt de Molt potencial. bé, Palomino. Si t'agrada alguna d'aquestes, nosaltres els Jo diem crec a que la em Irma, quedaré amb a Lola l'Àngel. Rahola directament. Bé, Escolteu, ja sabeu el que ha passat a Catalunya, no? Ai. No, molt fort. Explica. Però la Pilar es vol posar seriosa, però no, la veritat. Pilar, Han espera't, detingut espera't. el president Puigdemont avui. Què ens estàs dient, Pilar? De fet, han cregut que el detenien. Ai, 4 guàrdies civils han anat a Torrejón de Ardoç perquè els veïns deien que havien vist aquí el president Puigdemont. Què havia passat? Doncs que el Joaquín Reyes estava fent un sketch vestit de Puigdemont per l'intermedio i s'ho han cregut i han enviat a la Guàrdia Civil, han anat corrents, han allà òrdenes de que ja lo tenemos, i era el Joaquín Reyes. A veure, sembla ser, és el No deliri és conya, total. és veritat, eh? Estem veient aquesta imatge del moment en què Joaquín Reyes estava fent aquesta paròdia, ell deia, amb un deliri, un veí estava, Pilar, suposo... Helena, perdona, nosaltres marxem, eh? Marxeu, Però com us heu quedat? No, perquè... Vigileu, perquè ara us pasteu, us poseu una màscara i ve la No, Guàrdia Civil, ens n'anem. Que vagi Com molt mola la bé. Rahola? Mira l'audiència, mira. com s'ha Sí, enganxada. estem tots aquí mirant. Doncs seguiu, no, us podeu quedar, Podeu quedar, ens agrada tenir públic. Podem tenir públic, perfecte, seguim. Sí, com vols que trobessin les urnes si se'n van a buscar un humorista de l'intermedio? Perquè, a veure, és que, de veritat, Torrejón de Ardoç, o sigui, el Puigdemont ara apareixeria a Torrejón de Ardoç i la Guàrdia Civil trucant dient lo tenemos, i anant cap allà a detenir-lo, i és l'actor Joaquín Reyes. És una cosa de Mortadelo i Filemón, però en versió ja cutre, eh? No, Mare clar, de i Déu. també diu molt de la col·laboració ciutadana. La gent deu tenir ganes i per això han trucat a la policia, han vist Però és una col·laboració ciutadana. a l'home també ja cutre, que s'assembla. Estan passant coses surrealistes que formen part de la part còmica de tota aquesta història. Si no tinguéssim persones a la presó, si no tinguéssim Clar, és que demà no- el Major és que no és de Trapero... riure, és que no és de riure. Si no tinguéssim demà el Major Trapero que ha d'anar a l'Audiència Nacional i que li van inflant, diguem-ne, a la causa, si no tinguéssim gent a Bèlgica i si no tinguéssim l'Anna a Suïssa, riuríem molt. Però han passat coses. Per exemple, en l'escriptura del sumari, la Guàrdia Civil dient que Marta Rovira habla d'un tal Orni. Orni, perquè ella, la Marta, diu fan l'Orni. I aquests busquen l'Orni, que deu ser objecte nacional republicà, no sé, inconegut, jo què sé, és ridícul. Tot el xoc que van muntar amb les urnes, que la gent, te recordes que fins i tot n'hi havia que els anava enganyant i anaven enviant. És tot plegat patètic, però que arriba al punt de creure que tenen a Puigdemont a Torrejón, perquè clar, el president Puigdemont, el lloc natural al que vindria si vingués aquí és a Torrejón de Ardoç, i lògicament la Guàrdia Civil immediatament lo tenemos, no?
Clar, tot plegat és una mica de brometa, una mica de brometa si no fos. Aquest tema és una exclusiva de la web Bertele d'aquesta tarda, que és qui ho ha sabut, no qui ho ha m'imagino explicat. l'intermedio, la conya que fotrà. Home, tu diràs, imagina't, estaven a punt de fer el gag i es troben que la realitat supera la ficció una vegada més. Ell s'ha posat al carrer, es veu que amb una bandera i tal, però, ostres, és que... Clar, és que això de la col·laboració ciutadana... Bueno, no sé si és conegut, i si no ho és conegut ho faré públic, jo crec que algú deu conèixer-ho perquè algun lloc es va posar, que quan es produeixen les votacions a l'1 d'octubre, clar, aquest és un tema espectacular. La policia, el Centre Nacional d'Intel·ligència, no sabia que hi hauria votació universal. I van pensar, el que s'havia preparat és, si els dos presidents, Carme Forcadell i Carles Puigdemont, no poden votar físicament, ja s'ha acabat el referèndum i no hi haurà votacions. Quan es descobreixen que hi ha el vot universal, immediatament què fan? Cuitacorrents es carreguen els wifis de les escoles. Per això no sé si recorda molta gent que van a votar... Les cues que anaven frenant... Que s'havia de trucar un telèfon. Quan descobreixen que ja no hi ha wifi però que s'estan connectant amb mòbils, amb telèfons, comencen a buscar les IPs dels telèfons als que es connecten. I què van fer? Anava per aquí lo de la col·laboració. Van demanar un fòrum que es diu Foro Cotxes als hackers que els ajudessin a bloquejar a les IPs i van penjar IPs de telèfons en l'intent desesperat que no votéssim. I van votar 2 milions de persones. Vull dir que porten uns quants xascos d'aquests una mica... I ja no cal dir el tema de les urnes. Les van buscar per terra, mar i aire, tot un estat, serveis d'intel·ligència, serveis d'interior, i no les van trobar. Bé, en relació amb... Que vagin detenir el Puigdemont o les carates del Puigdemont, diguem-ne, ja és d'un ridícul espantós. En relació amb l'1 d'octubre, la Maite ha trucat al 648 235 342, on us demanem que ens envieu els vostres àudios i els vostres vídeos. Deia això la Maite. Ah, sí. Bona tarda, Pilar. Soc Maite de Barcelona. Volia parlar-te en referència a les converses que han sortit de la declaració de Pérez de los Cobos dient que no consiente el concepto de cargas policiales. De debò, quan tot el món ho ha vist, és surrealista. Tu creus que això t'ajuda al major Trapero o que encara pot anar del crimen d'ell? Gràcies, bona tarda. Gràcies, Maite, per la teva trucada. Bé, jo l'entenc perfectament perquè, clar, tots vam viure i vam veure, i a més reiteradament el que va passar l'1 d'octubre. Per tant, és molt difícil en una època en la qual no només existeix la televisió, no cal dir, sinó les xarxes socials, on tothom té els seus mòbils amb imatges, on tothom va veure el que passava al veí, al costat, que li passava a la mare, a la germana, al fill, al net, etc. Intentar fer veure que això no ha existit, clar, és la mateixa gent que fa veure que no van existir les víctimes del franquisme. També arriba un moment en què dius, clar, jo no sé si la gent sap que del 39 al 50 o així, més o menys cap als 50, van morir al voltant de 150.000 persones a Espanya assassinades, és a dir, executades. De manera, i això ha anat a poc desapareixent i al final Franco sembla un abuelete que, mira, que passava per aquí i va fer una mica alguna coseta per a Espanya, no? Clar, si això ha passat amb una història tan dolorosa, què no passarà en un dia concret? El que passa és que ho tenen molt malament, perquè les imatges van donar la volta al món, perquè molts periodistes internacionals s'han enfadat molt de l'intent d'Espanya de dir que allò no va existir, perquè 1.000 ferits pesen molt, i per bé, ara, de tota manera, no m'estranya que el senyor Pérez de los Cobos, que ve d'una família, que el pare era de Fuerza Nueva, que el seu germà és el... Espera, que no m'ho vull deixar, mira. El germà és l'expresident del Tribunal Constitucional, per cert, que de joventut havia cremat la Constitució perquè no creia en ell a la universitat. És a dir, el mateix Pérez de los Cobos havia vestit de blau, de falange, sense cap problema. Aquesta gent que, per tant, tenia la ideologia que tenia, perquè sí, escolta, el pare pot ser de Fuerza Nueva i tu no, sí, pot ser. Però si tu et vesteixes amb camisa blava o cremes la Constitució, és evident que alguna ideologia deus tenir. Que aquesta gent sigui la que ara ens digui a nosaltres quina és la mesura de la democràcia, o que vagin i se'n vagin al tribunal i diguin que aquí no es va estomacar ningú i que de la fuerza, però clar, és que Maite, aquest senyor és el mateix que va dir una cosa que va en contra de tot el principi de la policia democràtica. En democràcia, la policia sempre ha de fer un equilibri entre el compliment de la llei
i la convivència ciutadana. Quan es posa en perill la convivència ciutadana, s'ha d'anar en compte amb la repressió policial. Això és el que van fer els Mossos. De fet, és el que diu que ara, com que anem amb la postveritat permanent, ens obliden de... És el que diu el mateix auto de la jutgessa quan diu escolta'm, si no es posa en perill la convivència ciutadana s'ha d'evitar que es votin. Doncs de Los Cobos s'ho carrega tot això. Però et veig excitada, què passa? Sí, estic excitada perquè m'estan comunicant des de Control que podem escoltar i parlar en aquests moments amb Joaquín Reyes. Joaquín, buenas noches. President. Fans. Oye, Joaquín, a ver, cuéntanoslo todo. O sea, hemos explicado la historia. Tú estabas haciendo un vídeo, supongo, un gag. Sí. ¿Y entonces qué ha ocurrido? Cuéntanos. Estaba haciendo una parodia de Carles Puigdemont para el intermedio en el Parque Europa de Torrejón, Madrid. Sí. Entonces, un vecino ha llamado a la policía porque ha visto, claro, él ha visto a Carles Puigdemont y ha dicho, por la ventana. Ostras, está aquí. Está aquí, aparte con la estelada. Sí, con la estelada, con el abrigo, con todo, con la bufanda amarilla. Todos los complementos. No faltaba detalle. No falta detalle. El Parque Europa es un parque donde hay réplicas de monumentos de distintas capitales europeas. Entonces yo creo que lo me ha dicho, ostras, el expresidente está aquí porque a lo mejor está viendo a dónde va ahora. Está viendo un poco el muestrario. Y claro, lógicamente pues ha llamado a la policía. Yo estaba grabando y de repente veo que en las caras del equipo empieza a oír, hostia, la policía, ahí va. Y me giro y veo 6 agentes que vienen. Ya venían andando. O sea, yo creo que o bien no tenían muchas ganas de detener a Carles Puigdemont o se olía la tostada. Ya. Sí, porque ha sido una tostada, pero con mermelada, mantequilla y de todo, ¿eh? Pero, o sea, Joaquín, es que viendo tus fotos, es que te pareces. ¿Te pareces mucho? Sí, Te ha salido aquí la vena republicana, la vena independentista. Es decir, vigila, porque ahora vas por la calle... Claro, ha aflorado todo, la vena republicana, independentista, todo, y esto es mérito también del maquillador que nunca se dice, Nacho Díaz, un genio del sí señor. Tan bueno es que fíjate, pero oye, espérate. Pero oye, la Guardia Civil puede imaginar que si Carles Puigdemont viene hacia su tierra, va a ir a Torrejón de Ardoz. Perdóname, pero es como un poco surrealista. Oye, ¿pero qué te ha dicho la policía, Joaquín? ¿Qué te ha dicho la policía? No, la policía ya se ha acercado a la productora, ha dicho, no, es Joaquín Reyes, estamos grabando para el intermedio, yo me he acercado, ellos se morían de risa. O sea, enseñándoles la caracterización, mire. Digo, no, digo, yo soy, vale. Es que nos ha llamado un vecino y el vecino han conseguido hablar con él, la productora. Dicho, pero hombre, ¿cómo llama usted? ¿No ve que esto es una grabación? Sí. Y ha dicho el hombre, no está la situación para bromitas. ¡Hombre! Todos... En eso le vamos a dar la razón al vecino en muchos aspectos, Joaquín. Pero da miedo, Sí, pero da miedo. No, la situación ha sido puro surrealismo. Bueno, es surrealista total. Casi un homenaje a Forges, mira lo que te digo. Sí, hombre, en el día de hoy tanto que sí. Cuando volvíamos a desmaquillar al taller de Nacho, iba yo en un coche negro, yo iba de copiloto. Las caras de la gente en los semáforos era impresionante. Pero es que ha empezado, y esto es verdad, a seguirnos un autobús de la Guardia Civil. Y entonces hemos empezado, ostras, pero esto no puede ser, y ya en un momento de dar un cruce se han ido a la derecha y nosotros a la izquierda. Bueno, pues no des ideas, Joaquín, porque la gente se puede empezar... Porque el carnaval ha pasado, que ya hubieron unos cuantos disfraces, pero la gente se puede empezar aquí a Claro, es que esto no animar. Era una caracterización pero vamos, en todo caso es un disparate. A mí me ha parecido un absurdo maravilloso, la verdad. Sí. La realidad sigue superando la ficción, lo que comentábamos antes con Pilar Rahola. Hemos sabido durante la tarde que había pasado esta anécdota y hemos dicho, vamos a llamar a Joaquín a ver si lo pillamos antes de que acabe el programa. Joaquín, muchísimas gracias. Oye, cuídate. Joaquín, un abrazo. Recuerdos a la gente del intermedio, que sois buenísimos. Sí. Y que además tenéis una mirada sobre Cataluña que por suerte rompe un poco el pensamiento único. Y a yo al ser del Barça. Un abrazo. Gracias, un abrazo. Chao. Adiós. Fantàstic. Doncs encara Però feixis més a la ment. Fixa't el comentari del veí, no està la cosa no està para bromes. bromitas.
Molt bé, escolta, Pilar, alguns dels temes que havíem d'abordar, però és que, clar, la trucada de Joaquín Reyes, doncs és que valia molt la pena per aclarir coses. Però mira que ha dit que, a més, han vist que els anava seguint un autocar de la Guàrdia Civil pel carrer. perquè portaven la bandereta. Mira, com a mínim acabem amb un somriure que deia Forges, que és la millor arma. Gràcies, tornem demà. Quan Puigdemont estava amagat sota el pont.